l'Eixampleteatre de Barcelona, aquí comença Perico que vola! El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, el muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Lluís Ros, Borja Rabanal i Joan Renom, i la becària Paula Pasqual. Avui ens visita l'economista Perico Gonzalo Bernardos. Tindrem la veu de les minories amb Brian Domínguez i el xiringuito de l'espanyol amb Edu Mutante. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Àlex Pérez i David Raca, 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 Raca Sanz. Ei, què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'espanyol, valgui la redundància. Això no ho havia dit jo, tio. Hòstia, sí. David, sí que t'has engreixat, no? Estàs més guapo, això sí, eh? Home, això és el que té deixar de menjar hamburgueses de tofu. És veritat, no, que eres vegà, no me'n recordava. No, realment el David està de dol perquè el PDeCAT, com sabeu, no va treure cap escó. I va dir que fins que no hi donguin un... Bona perica, eh? No, bona perica. Àngel, sí, bona perica. No, home, de veritat, el David està bé, no passa res, no té Covid, no li passa res. Està sa, no? Sí. Ha marxat a Turquia, a posar-se cabell. Però deixem-nos de tonteries, perquè hem guanyat el Mallorca! ¡Vamos! Hòstia, pilotes! Ja era hora, eh? Oh, que són bones! M'encanten! Ja era hora. I bueno, per celebrar-ho... Què? Què hem portat? Que millor que ensaïmades, no? Home, ensaïmades per tothom. Tenim aquí. Qui vol ensaïmades? Vinga, home. Sí? Va, vinga, va. Per aquí voleu una? Després. Mira, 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 mira. Bueno, ja ara li hem tret l'ull a un. Aquesta, que aquesta li direm Salva Sevilla, eh? Hòstia, sembles Toni Soldevilla. Perdó. Ari, ja pots tatxar Toni Soldevilla de la llista, que no vindrà. Donem més per allà, sí, no? Sí, home, sí. Vinga, va. Alegria. Un raillo, vinga. Allà, vinga. Vale. Targeta vermella. Alguna més? Bueno, esteu contents, no? T'imagines que haguéssim d'haver fet el Perico que vola partit contra el Mallorca? Se m'està fent bola, eh? Que se'm sembla una miqueta com la segona part de l'Espanyol, eh? Sí, sí. Va costar, va costar. Sí, sí, sí. Hòstia, la banda, què tal? Com esteu? Una setmana més, aquí amb nosaltres, aguantant, eh? Marcel, tu no hi eres la setmana passada? Estava a la grada, tu. Oh! La grada té banda, ara? Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Bueno, la grada té tot el que nosaltres tinguem una setmana després. Correcte, correcte. Sou una mica passats, perquè encara no teniu nom, hem tornat a demanar per les xarxes, no sé què, al final, què? Us voleu dir d'alguna manera? No us agrada, el niño polla? Estem esperant el community que ens digui quin nom ha sortit, encara no ho sabem. Hòstia, però ja han sortit molts. Moltíssims. Sí, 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 però davant del niño polla, com que no, no? Aquesta era la millor. O Soldevillas Van, com era? A mi em va agradar De Guacasos. De Guacasos? Sí, sí, sí. Ojo, ja ho parlàvem. Què? Bueno, moltes gràcies a tothom per ser aquí un dilluns més a l'Eixample de Teatre de Barcelona, millor teatre de comèdia de tota la ciutat. Fan comèdies bones, no com aquesta merda que fem nosaltres, però podeu venir quan vulgueu. Estan aquí tota la setmana, podeu entrar a la seva web i tenen, de veritat, magnífiques obres fetes, a més, per un perico. És l'únic teatre perico de tota la ciutat, així que endavant, podeu venir aquí. Això és Perico que vola, comencem! Vinga! Què tal, Brian Domínguez? Espera, que home, estic posant la contrasenya. Javi López, 16. Ja, dintre. Molt bé, molt bé. Què tal, com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Ara és quan jo haig de dir, no, allò típic, no, què fas tu? Què dius? Jo dic... Hòstia, us he portat una cosa. T'he portat una cosa, sí, sí, sí. Doncs vinga. Què m'has portat? Va. Aquesta setmana t'he portat una miqueta als insults del Mallorca, saps? No tenen gaire bon perdre, no? I comencem una miqueta per Victoria Nadal, no? ¿Qué de ella, Victoria? ¿La tenim ja? Sí, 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 claro. Sí. He soñado que ganábamos 3-1. Ojalá se haga realidad. Sí, sí.
Pues somia, Victoria, somia, somia, no? Podríem dir que no, eh? Què més va passar per aquí? Què més? Xis Collador, no? 4-1 i expulsen a Nen Moreno per criticar la decisió de l'àrbit. No, a s'àrbit. A s'àrbit, parlen propietat. Salat, perdó, perdoneu. I Never Give Up posa aquí un gif de boomer. El gif clàssic. Molt graciosos, sí, sí, estan molt graciosos. Xisco, tots els aficionats de l'Espanyol, sois així d'imbéciles o és que tots els imbéciles de l'Espanyol tenéis Twitter? Pregunta sèria. Tens Twitter, no? Jo tinc Twitter, sí. Tu tens Twitter? Sí, també, també. Sí, sí, sí. Blackett, m'agrada això, eh? Blackett, sí, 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 sí. Dimata. Sergio també ens diu, periquitos, comet-me la polla. Directament, vale, molt bé. A mamar la por, fill de la grandíssima puta, o sigui, va haver-hi, o sigui, podríem dir que és el nou derbi ara, eh? Sí, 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 sí. I també una de les bones. Uf, aquesta va fer mal, eh? Monito Perico. Què va fer Monito Perico? Monito Perico, ens posa aquí les inundacions, el balcòning, Dimata saludant. I la bandera de Mallorca, no? De Mallorca, de Mallorca. Sí, sí, correcte. No t'equivoquis. Sí, és veritat, perdona. I què diu un aquí? Li contesta, la primera foto sobra subnormal. Home, jo estic una miqueta d'acord, que la primera foto potser podia sobrar. Però... Bueno, però li va contestar bé, deia, sí. Para que la vuelvas a inundar a base de lloros. A base de lloros, eh? Sí, sí, sí. I també tenim també una cosa que, quan va acabar el partit, sí. Dani Rodríguez. Què és un Dani Rodríguez? Qui Dani és? Rodríguez, no sé. És... Fins ahir... Jo no coneixia Dani Rodríguez. Jo no coneixia Dani Rodríguez. és un jugador del Mallorca, perquè sí, la gent segurament no ho sap. Jugador del Mallorca que ahir va jugar el partit. Va dir el següent, escoltem, sisplau. Ya te digo, a seguir, no es definitivo, seguimos por delante. Ellos lo celebran como si hubiesen ganado el campeonato, pero seguimos por delante nosotros. Mucho ánimo. Que ho havíem celebrat com si fos el campionat, no? Pues a partir d'ara, aquí celebrarem les derrotes del Mallorca com si fos un campionat de veritat. Mira, Dani Rodríguez, menja'ns les pilotes, que són de bones. Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Per cert... Havia de sortir. Sí, havia de sortir. Havia de sortir. El nostre germà i ja col·laborador del programa, el Kei, el Mahimouji, aquell japonès, no? Sí, sí, sí. Va fer un nou vídeo després d'aquesta victòria i jo, és que només val la pena veure la cara de felicitat que se li va posar després de la victòria contra el Mallorca. Veiem-ho. Hola, ¿qué tal? Soy Ke de Godaimes, Mallorca. És brutal, eh? Kachimashita, arigato gozaimasu. Mou ichido, yoroshiku onegaishimasu. Español, vamos! Vamos! Una magdalena, pel Kei, també. Abans d'acabar, per cert, m'agradaria mencionar a Miró, que gràcies a ells esteu veient ara mateix aquests magnífics tuits, fotografies, vídeos, a més que també són patrocinadors del femení. Ojo, femení que... Va tornar a perdre. Va tornar a perdre, sí. Contra el Rayo. Sí. Potser hi havia una noia calva que es deia... Isi Palazón. Isi Palazón. Sí. I van expulsar també a la nostra Hòstia. Germana, Anahir Lombi. I no jugaven contra el Mallorca, eh? No. Aquests no, eh? No, va dir que com algo així com que havia dit sigue, sigue, no? I sí, sí. A mi m'agrada molt el tuit d'Espanyol que va dir... Ens han expulsat a Anahir Lombi i no sabem no per sabem què. Perquè, sí. Sí, sí. Això ho fan amb el femení, però amb el masculí... Amb el masculí no s'atreveixen, eh? No, que a sobre ens han robat diversos cops i no posa res. Bueno, això eren una miqueta les notícies del món real. Vols que passem a les exclusives, Àlex Pérez? Vinga, vinga, anem a les exclusives. Sonido. Comencem per la primera. Augmenten en un 75% els casos de balcòning a Mallorca. Després de la derrota dels mallorquinistes davant l'Espanyol, s'ha alertat d'un elevat nombre de casos de balcòning. Els Salamanca i els mallorquins estan preocupats per aquesta tradició popular i es temen que després d'aquest cap de setmana, quan acabi el partit contra l'Almeria, podrien seguir augmentant els salts des del balcó. S'ha matat Paco! Perillós. Següent. Es coneixen els primers pactes al govern i hem sabut que s'ajuntaran tots els partits amb candidats no pericurs. Així és, Esquerra Republicana, en Comú Podem, Junts, PP, CUP, Ciutadans, s'ajuntaran per evitar que un candidat pericur pugui entrar al govern. El nacional barcelonisme tornarà a triomfar i ja han anunciat la primera mesura, que serà un paquet d'ajudes pels blaugranes. Arroba escaltera, porque no hay pasta para comer. Dures declaracions. T'imagines que s'ajunten ara els candidats pericurs per guanyar? No ho aconseguirien, no. No arriben. Seguim. L'Ajuntament de Barcelona proposa una alternativa a Laporta que va demanar jugar a Montjuïc. Joan Laporta, que va comentar la possibilitat de poder jugar a l'estadi de Montjuïc mentre arreglaven el Camp Nou, ha rebut notícies de l'administració. El consistori de la Colau ha ofert al Barça una granja de porcs per jugar mentre fan obres al seu estadi. Consideren que els jugadors es trobaran al seu hàbitat natural i els seus aficionats es podran habituar ràpidament a l'entorn. Mira com canta, aquests tres, eh? Com canta. Ja està.
Aquesta és la millor, eh? Sí, com sempre tenim una última hora. Ens comuniquen que Luis García Plasta s'ha presentat aquest matí davant la seu de la Liga per denunciar una alineació indeguda de l'Espanyol. Reclama que els pericos es van equivocar al jugar amb 11 jugadors sobre la gespa durant 90 minuts davant el Mallorca. Home, és que... No estan gens acostumats. No estan gens acostumats a jugar contra 11, eh? Passem a lo bo, no? A lo bo, a lo que ha vingut aquí la gent. Aquí sí. Xurrada. El tonto, com sempre. Però, sí, però aquests 10 minuts de màgia. Pues vinga, anem amb la nostra entrevista. Avui tenim amb nosaltres a un professor d'economia que podria inventar una nova assignatura que es digui arruïnar-se com el Barça. Un home que ha sortit amb més mitjans que qualsevol jugador de l'Espanyol. S'ha barallat amb més culers que les brigades blanquiblaves. Parla de diners perquè segur que en té molts. Benvingut a Perico que vola, Gonzalo Bernardos! Una ensaïmada, Gonzalo? Sí, home. Tira. Esta. Què tal, com estàs, Gonzalo? Digues? Com estàs? Molt bé, home. Després d'ahir, dues sensacions, eh? Una molt bona per l'Espanyol, una molt dolenta pel tema polític. Però ui, bueno. Ui. Passem a l'Espanyol millor, no? Aviam, 555 milions, 237.619 euros. Jo només t'hem fet venir per això, perquè ja ens analitzis aquesta xifra. Fins aquí, Gonzalo. És Messi la ruïna del Barça? Indiscutiblement. La ruïna del Barça és tenir un president que no és capaç de fer de president. Mira, Messi ha fet de jugador, d'entrenador, de mànager esportiu, de president, de tot. Com ningú s'ha atrevit a dir-li, miri, fins aquí són les seves limitacions i vostè el que ha d'agafar és xutar la pilota i se'ns acabó, doncs ha fet el que li ha donat la gana. I al final el Barça s'ha convertit en un club d'amics de Messi i afortunadament per nosaltres difícilment guanyaran res en els propers temps. Perquè Messi... més Bertomeu, ha arruïnat el club. Si ara ve la porta, l'acabarà de matxacar. Bravo! Deies que Messi ha fet de tot, però de community manager no, perquè va escriure... No ho sé, però compte que hem tingut algun president que lo descriure a Catalunya, eh? Tampoc li anava molt bé. Correcte. Havia un que va néixer a Còrdoba, que tenia un complex impressionant, igual li deien, president, signi! Espera un moment. Agafava una noteta que tenia de la butxaca i escrivia tot el que deia la noteta. Per tant, compte que igual el proper president de Catalunya, després de que es barallin els que formaran govern, pot ser Messi. Podria ser Messi, sí. I sense parlar català, ja seria l'objectiu. Hem vist que t'agrada parlar de jubilacions per Twitter, no? Una miqueta. I volíem saber si amb aquest salari li pot quedar jubilació a Messi i si haurà de treballar fins als 67. Mai se sap, eh? Mai se sap. Ahir tens a Maradona, que va fer tot el possible per arruïnar-se, però no va haver manera. Ho va intentar, eh? Amb 555 milions està difícil. Vosaltres sou molt joves, no se'n recordareu, jo crec que d'aquí tampoc, Milonguita Heredia. El primer que va fer és comprar-se cavalls, pràcticament el pensava... Com RDT, eh? Pensava que seria el non plus ultra i després en la misèria total. Jo sempre dic que el que té bones cames difícilment té bon cap. I això en els jugadors de futbol passa molt. Una de les coses més ingrates que té un club esportiu és la diferència entre el que tu creus que és i el que realment és. El jugador de futbol és el ser més egoista de la creació. Pensa que per donar-li patades al baló li està permès tot. És que quan li donen i li donen bé, ens fa tan feliços a tots que diu, bueno, si per no fer res, m'estimen tant, em paguen tant, doncs el món és meu. Quan s'acaba de jugar a futbol, es dona compte del que veritat és el món i realment molts tenen molts problemes per adequar-se als reptes de la societat. Passem ara sí a parlar de l'Espanyol, que se suposa que aquest programa va de l'Espanyol. Va de l'Espanyol, sí. Jo pensava que era del Mallorca o del Barça. Sí, de moment. Jo he vingut aquí a desquitar-me, eh? Ah, sí? Pues vinga, va. Sí, això és com teràpia. Comencem. Hi ha dirigents bons, dolents, inútils i el de l'Espanyol.
Fes-te tu l'entrevista, si vols. D'on ve aquest sentiment, Perico, Gonzalo? Del meu pare. El meu pare era un home que estava molt reprimit perquè vivia amb dues germanes a casa, eren dos veritables bruixes i el home estava reprimidíssim. I, en conseqüència, ell, en el camp de l'Espanyol, era un home feliç i també quan passejava per al Barça. Quan passejava pel camp del Barça hi ha una frase que m'ha quedat per la història, que jo he traslladat al meu fill. Decía en castellano, uh-huh, aquí encierran a los locos cada 15 días. Pensava que anava a anar per un altre lloc quan ahir passejant pel camp del Barça. No, no, alguna vegada passejaven, es perdia, sí, i anaven allà. No. I el home era, no es podia imaginar lo antibarcelonista que era. A mi se'm va enganxar i sembla que ja porto més de 50 anys que sóc soci i això sí, jo veig que passa el temps, però hi ha una cosa que no millora. Fem un procés de selecció i diem, a veure, qui pot ser dirigent? De tots els que tenim, qui és el més limitat? El més tonto, vinga, premi. Això, nom i cognoms no té, no? No, mira, jo crec que ara tenim, mira que els xinesos són llestos, l'únic que no ho és el Chen. L'home, no sé si ho sabeu, però el Chen és un venedor de joguines que el Partit Comunista li ha donat molta empenta i en aquesta empenta que li ha donat diu, mira, ara se'ns ocorreix que volem tenir un Mundial. Doncs, si compres un club de futbol, està molt bé. I diu, sí, serà com una altra joguina més per mi. I més o menys, aquí, Sánchez Llibre, no ho dubteu, el millor comercial del món, el que li va vendre era una combinació del Bayern, del Barça i del Madrid. Bon comercial, bon comercial. No se'n recordeu que estàvem a mitja taula i va cessar el Sergio, és que no respon a les expectatives, perquè no estem en la UEFA i espera. I aquest home, aquest xinès, va definir molt bé el que és el primo xinès. Se'l va creure tot, va pagar tot. I a més, va fer una cosa que tècnicament és la més gran passarallada que podeu imaginar. Quan tu prestes un diners a algú i aquesta és la teva pròpia empresa, mai el converteixes en capital. Això és tot el que no has de fer. Què va fer el Chen? Convertir-lo en capital. Evidentment. I a més, és que tenim un problema. A més de, jo crec que no és molt, molt, molt intel·ligent, és gafe. Algú de vosaltres creu que en Sánchez Llibre l'any passat no hauria baixat a l'Espanyol? Segur que no. Segur, segur, era impossible, la flor. Jo conec les limitacions de Sánchez Llibre, però per mi, el president per tota la vida és l'home més sort que he conegut. No hi ha un altre com ell. És veritat, això, eh? Ara, seguim parlant una miqueta d'aquests inicis, no, a l'Espanyol. Té alguna relació que siguis de l'Espanyol i que sempre hagi tingut problemes econòmics i tu hagis sigut economista, una miqueta? Va per aquí, una parafília d'aquestes que dius voy a lo peor de lo peor que podría hacer. No, mira, jo quan vaig fer batxillerat me'l vaig passar molt bé i vaig tenir la sensació quan vaig acabar que no sabia de res. I vaig dir-me, això ha passat a molts, a on puc anar que em guanyaré mitjanament ben bé la vida i no tindré problemes per no saber res. A donde se toque la pasta. I diu, hi havia dos, Dret, que era molt avorrit, o economia. Diu, mira, és superdivertit. Sí, sí, sí. Home, en comparació a dret... Home, segurament sí, segurament sí. I per això vaig fer economia. En concret, més que economia, administració i direcció d'empreses. Ja hem vist que no tens massa bona relació amb Mr. Chen, vale? I jo volia ensenyar-te un tuit que vas posar, si el vols llegir, sisplau. Sí. Si los socios del Real Club Deportivo Español pretenden que Chen y los inútiles directivos culés que le acompañan tengan sentimiento españolista, que esperen sentados. Para Chen, el Real Club Deportivo Español solo es un juguete muy caro. Era el que le faltaba a su colección. Inútiles directivos culés. Bueno, això era parrulleguas. No se podía saber eso. Yo creo que es la única persona en el món que un club que dona molt poques satisfaccions darrerament li puxo
el carnet de soci, com he fet en el Liceu, perquè la gent que va al Liceu i les que van a l'Espanyol són similars i aconseguiré un augment d'ingressos. Lumbreres, eh? O sigui, jo veig el torero, saps el torero de la curva, anant al Liceu cada setmana. Sí, sí, no, és, però és que era sentit comú. Un home que, bueno, dona per la queda. Això, el Roger és el típic... amb tota l'estimació i sense cap ànim de crítica, que hi ha molts executius. Són els medalles. Que és, qualsevol cosa es posa una medalla de que l'ha fet una altra. És que l'Espanyol funciona de la següent manera. Tothom està collonit. Perquè Chen un dia li fa favorit a un, ara el favorit és el Rufete, després li talla el col, fa favorit a un altre i ja va així. Jo crec que fa la ruleta de la fortuna. Qui és el meu favorit? Pa. I va tocar el Rufete. I també hi ha qui encarregaré aquesta setmana? I això ja no el sé, qui ens encarregarà. Ara, no sé, últimament està bastant tranquil, però bueno, ja ho veurem. Això és abans de la tempesta sempre viene la calma. Abans parlaves, no, del tema de la compra de Chen. Tu creus que en aquell moment va ser millor pel club? I creus, ja ho has dit, però Chen va fer una bona compra, creu? A veure, el... A nivell econòmic. Mira, hi ha un abans i després del... que arriba el Tebas i posa moltíssims diners pels clubs de futbol. A l'Espanyol, en el que paguen de drets televisius, amb el Sánchez Llibre, era perfectament viable. Només havia que posar-li una mica d'estratègia, això és incompatible amb el Sánchez Llibre, però bueno, havia que agafar i realment tenir una visió a llarg termini. Bueno, però en comparació amb aquests defectes tenia múltiples virtuts, la sort. El que succeeix és que a Chen li arriba això i agafa doncs, el trolero número 1 del món del futbol, Quique Sánchez Flores. Uf. Una persona super sobrevalorada. En els darrers clubs que ha agafat, club que agafa, club que l'envia a segona o a la, o pràcticament a la marginalitat. Quique no ens va enviar a segona. No ens va enviar a segona perquè li va donar una plantilla cara, una plantilla que l'arriben a tenir altres entrenadors de l'Espanyol i haguessin, no et dic, anat Champions, però per allà. Perquè, a més, Quique el que volia era jugadors de rendiment immediat. Sí. Llavors, amb el que va fer, fins i tot Gallego va semblar el que no era. Va semblar, en els últims partits de la segona temporada en Quique, un crac. I quan li van agafar com a entrenador, Gallego, ens van donar compte de lo que era. Doncs sí, jo volia ensenyar-te un tuit que va fer l'Espanyol aquest Nadal, aviam si et recordes, jo te'l llegeixo, tranquil, eh? Afició, recordeu que si heu d'encarregar menjars pels sapats de Nadal i Sant Esteve, podeu fer-ho a Comerços Pericos. Ajudem-nos també en aquests dies tan especials, en un any complicat per a la restauració. Cuidem-nos! Era una... semblava una bona iniciativa per part de l'Espanyol que volia ajudar els Comerços Pericos, però... passa a la dreta. No et va agradar molt, no? No. ¿Qué vas a decir? Tuit muy desafortunado y del que me siento avergonzado. Si tenéis dinero, comprar en cualquier comercio o restaurante, sean sus dueños independentistas, de derechas, izquierdas, barcelonistas, madridistas o lo que sean. Stop a cualquier discriminación. No fotis, home. Els barcelonistas aniries a un restaurant allà amb l'escut del Barça ben gran. Uf. Mira, aprofito. Vaig tots els dissabtes. Uf! A un lloc cutre, però amb tot ple del Barça, no dir... perquè els meus amics de tota la vida van allà. I tu vas. I jo vaig. Uh-huh. El que és el propietari del bar, li poso que no vegis tots els dissabtes, però no tinc cap problema en anar-hi. Sí, primer em prenc una pastilla contra l'al·lèrgia i ja està. Però era més un consell, no? No era era una recomanació que podia per ajudar també als pericos, ja que són pocs, entre nosaltres ens donem un cop de mà. Sí. Mira. El primer que he fet, quan una noia molt simpàtica m'ha portat fins aquí i he vist el que tenia muntat, és... Sí. Vaya merda. O subvenciona l'Espanyol? No. Ho sabia. Quina casualitat, eh? Ho sabia. Perquè no ens diem la grada. Però... sí que ens subvenciona una persona, Borja,
que és... És d'Espanyol. Clar, que nosaltres estem a l'Eixample Teatre per... Gràcies a que ell és d'Espanyol. Correcte. Aleshores, correcte. Una miqueta aquí de... Però, la solidaritat no, entre pericurs. Això està molt bé, sí. Però és una cosa individual. Però hi ha un tema que és la directiva. La directiva el que hauria de fer és tenir un projecte social. Veure cap a on va l'Espanyol, què és, què som nosaltres. Som rebels? Què és el que som? Som antiquè? Què és el que som? Quan haveu vist, des que està aquest home, també en el Sánchez Llibre, que tenim un projecte social? Mm-hmm. En què ens identifiquem? Com podem agafar més gent? No hi ha res, de res, de res, de res. Jo crec que en la directiva de l'Espanyol, el que pensa, se li cau al cap. O el fan fora, que també, això també acostuma a passar. Xavier García Albiol, per això, parlant d'això que estaves dient, deia que quan les coses van bé, com una final, que anaven 40-50 mil pericos i que havíem de saber com fer que aquests pericos anessin al camp cada setmana. Tu creus que existeixen aquests 40-50 mil pericos realment? Jo crec que si no existeixen els podem aconseguir. Perquè, entre altres coses, pensa que sempre, en qualsevol aspecte de la vida, hi ha dues tendències. Una, i com a mínim, una altra que representa el contrari. Indiscutiblement, per qüestions dels anys 50, el Barça es va fent bastant més gran que nosaltres. Llavors, nosaltres tenim una cosa que és molt fàcil. Diguem, quins són els valors que representa el Barça? Representem els contraris. Què representa el Barça? Pues, doncs nosaltres mirem d'intentar diferenciar-nos. Tu agafes, i això està tot absolutament desenvolupat. Hi ha qualsevol empresa que intenta guanyar-se bé la vida té un procés de diferenciació del producte. I d'alguna manera, tu quan aquell compres aquell producte, estàs comprant la diferenciació. Moltes vegades, si vosaltres agafeu un perfum, bueno, hi ha gent que el compra el perfum i pensa que li agrada moltíssim. Hi ha altra que si es dona que pensa que estarà irresistible, etc, etc. El que val el perfum és escassíssim, 4 xavos. Lo important és el paquet. L'Espanyol mai ha aconseguit fer un paquet. Mm-hmm. L'important però... és el paquet, em quedo amb això. Sí, sí, l'important és el paquet. Sabem que no són els teus millors amics, ni Pilar Rahola, ni Xavier Salamartín, ni Gerard Piqué. Té alguna cosa a veure que els tres siguin culers? Bueno, Pilar Rahola seria... Aquí li cau bé, de lo que... Ni els culers. Dona igual. Allò que li reporta diners seria d'això. No, aquí no hi ha cap tipus de problema. I Salamartín, tres quarts del mateix. Salamartín, jo no ho sé, però la meva impressió és que el futbol no li ha interessat mai. Uh-huh. Però el Barça moltes vegades és sobretot dona la llotja, pasta, és una manera de fer bons negocis, com la llotja del Madrid. Jo no és que m'hi oposi, em sembla força bé. I la gent s'apunta normalment a aquell que guanya, a aquell que et dona un profit, a aquell que t'aconsegueix un avantatge. No et preocupis que l'Espanyol no aconseguiràs res d'això. Si s'escau algun inconvenient, algun problema o algun disgust, com la temporada passada quan hem baixat a segona. És la gran diferència. I a la vida hi ha el queix que d'alguna manera tu te n'aprofites i els que se n'aprofiten de tu. I aquí, en l'Espanyol dels socis, hi ha hagut uns directius, no els actuals, sinó al llarg de l'existència del club, que en moltes ocasions doncs, han rebut més que han donat. Hi ha gent que no, hi ha gent com a Fuster als anys 60 o com Genaro de la Riba en anys i anys ho van fer tot pel club. Però realment ni han aconseguit grandesa en el club, ni han aconseguit realment que els socis de l'Espanyol estiguem en el club per ells. Jo sempre ho he viscut com a mínim amb el meu pare, amb el meu cosí, amb la meva família, que mira, són socis de l'Espanyol. Com te tractarà el club? Malament. Bueno, forma part del paquet. Correcte, correcte. Ja que tenim aquí, nosaltres ens agrada fer sang, hem de parlar de la greu fallida la que està vivint ara mateix el Barça. No sé si estàs al tanto, però Laporta ha proposat fer un crowdfunding entre els socis, jugar a Montjuïc. Tu creus que tenen solució? Sense ajuda de la Generalitat, dic, eh? I Franco ja està mort, o sigui que no, ja no pot ajudar-los un altre cop. Ho tenen molt malament, però home, sempre poden fer el que va fer Núñez allà per l'any 79, és que els socis li avancessin diverses
anualitats i d'aquesta manera es va poder finançar. El problema que té és que en aquests moments el que és els carnets de soci són molt pocs en comparació al que eren en aquells moments. Exacte. I aquí jo crec que al final l'Institut Català de Finances o qui sigui li generarà els diners necessaris per sobreviure. Segur. Perquè el que seria normal en una empresa és que converteixin el club en diners. Com es converteix el club en diners? El primer aspecte és agafar venent-se al camp, el segon aspecte és venent-se la plantilla. Però segueix. D'altra manera, ho tenen molt fastidiat, però molt fastidiat. Liquidar seccions, aquesta és una altra possibilitat, però que tampoc donaria per molt, però és veritat que el tenen força malament. Tenen un avantatge, i l'avantatge que tenen és que els tipus d'interès són molt baixos i pot ser que algun banc aposti per ells o un pool de bancs. Ja ho veurem. Casualment. Eh? Però que, com podeu veure, en les eleccions del Barça ningú parla com sobreviure al club. Al contrari, no, guanyarem, Messi es quedarà... Sí, sí. Tot el típic. Semblen unes eleccions com les que he tingut, que el món és meravellós fins al dia que toca votar. El dia que toca votar, veus per la nit que el món continua sent com sempre, sí, malgrat que has votat aquella persona que t'ha promès el diví i l'humà. La Caixa Parlem, podríem dir. Sí, Barça... Això és molt interessant, de la Caixa Parlem, perquè... No era ni pregunta, eh? Però... No, tu agafes i parlem, mires a la cua i diu, parlem, però que malament, perquè... Jo, una de les experiències més interessants dels últims temps meus és les accions de l'Espanyol, que la gent em diu, i com no li vas vendre les accions al gen? Perquè hi ha coses que no es pagaran diners. I realment aquelles accions són un homenatge permanent al meu pare i encara que haguessi guanyat diners en la venda de les accions, les vull tenir. Bravo. Molt bé, sí senyor. Doncs, llavors... la Caixa ara, per respirar, et cobra. I diu, mira, escolta, que m'ofereu serveis que no són massa bons, vale, però que em cobreu per respirar? Una comissió de manteniment, no. I diu, no es pot marxar de nosaltres, home, perquè té unes accions de l'Espanyol que ara li donarem... Passen dos mesos i no li donarem. Llavors, se m'inflen els nassos i comento a Twitter el que m'està passant en la regió de l'Espanyol. I tens una barbaritat de comentaris. A mi també, a mi m'han fet això, a mi m'han fet allò, a mi m'han fet l'altre. I vaig allà i em diu, la culpa és seva. Això és l'atenció de la Caixa. La culpa és seva. La Caixa perquè, ja no ens patrocinarà. Eh? No. Perquè les accions han de ser... Dani tampoc. Les accions han de ser digitals. Escolti, el digital en el 92, per la seva informació, no existia. I llavors em truca la directora i em diu, escolta, quan te les trobem, atenció, quan te les trobem, faràs un Twitter i parlaràs bé de nosaltres? Però... I li dic jo, i vostè per qui m'ha pres a mi? És espectacular. Gonzalo, clar, tu ets si ho compares, dels que vas amb la cartilla encara. No, la cartilla, plus blau. Actualitza-me la... La cartilla, si us, ni parlar-ne, jo al banc no vaig mai, però aquests em van obligar. És a dir, mira, comparem a l'Espanyol, la gestió de l'Espanyol, del que és en aquest cas la directiva i la de la Caixa en aquests moments. Pot sortir aquí algú... El Chen es mereix una matrícula. Sempre hi ha algú pitjor. O sigui, el següent directiu de l'Espanyol serà de la Caixa, no? Segurament, amb això que m'estàs dient. Però no t'estranyaria. Tornem a l'interessant, no? Al Barça. El Barça ara mateix té un deute de 1.173 milions d'euros, dels quals 730 són a curt termini. Això ho hem estudiat per donar-te bones dades. Per exemple, l'Elx va baixar de categoria amb un deute de 3,5 milions. Quina és la diferència entre un cas i un altre? Creus que el Barça pot arribar a baixar? Bueno, és que el Barça és la selecció nacional catalana. És l'orgull del país. En Catalunya només existeix un club, el Barça.
Tu arribes aquí, eres un immigrant als anys 50-60 i les coses han canviat. En aquella època, per dir-te, jo ja m'he inserit en la societat catalana, ja sóc com un de vosaltres, sí. Feies el Barça. Ara dius que ets independentista i arreglat. Doncs sí, hi ha una cosa que tenim molta por als pericos. No volem ni parlar, escoltar d'això, no, perquè no passarà. No, però, tranquils. Si no pugem, podria ser la ruïna per l'Espanyol? La ruïna per gent. Per l'Espanyol ja no és nostra. Però potser fins i tot podríem arribar a desaparèixer. Diuen. Mira, jo l'única confiança que tinc perquè és en l'entrenador. Per l'entrenador hi ha molta gent que el critica, pensa que l'Espanyol ha de jugar com el Bayern de Múnich, però a mi realment ahir vaig veure el partit amb el Mallorca i el Mallorca em va semblar pràcticament uns estralers. Li donaven patades fins i tot a l'àrbitre. Raillo, Salva Sevilla... Sí. Que aquí no ens servien, eh? I són bambines. Bueno, allà tampoc li serveixen, no? Però, clar, si, imagina't, si jugues tots els partits contra 10, l'àrbitre d'ahir va estar força malament, les coses hem tingut sort perquè... Ara, si ens fiquen un altre gol, estaríem maleint el superpenalti que li van fer a Di Mata, però bueno, és el que toca. No se sap per què està decretat que, a més del Barça, el Mallorca també ha de jugar contra Déu. Sí, és veritat, és per decret. Sí, esto sale en la Constitució. Sí. Sempre fem una mica de búsqueda a la Wikipedia. Sí. I he trobat coses curioses sobre tu que no sabia. Mira, jo t'ho llegeixo. Gonzalo Bernardos Domínguez és un professor d'economia de la Universitat de Barcelona. Recita la taula del 9 del tirón, aunque la del 8 aún le cuesta. Dio clases a Josep Maria Bartomeu y juntos planificaron la ruina del Fútbol Club Barcelona. Fue candidato en las listas del PSC, pero Javier de Aro le quitó el puesto como el desconocido suplente número 2. Ha participado en importantes programas como Tertuliano, aunque actualmente defiende a Manuel en el debate de la Isla de las Tentaciones. I això, la manita relaja, A Wikipedia, això... Está Wikipedia, no això sé. Això és periodisme del bueno. Sí. Sorprenent, eh? Sí. Ja... Escolta, em quedo molt sorprès de tants elogis tan seguits. Classes a Josep Maria Bartomeu, eh? Déu-n'hi-do. A mi m'ha agradat molt la taula del 8. Eh? Sí, ha estat. Però, escolta, és que són les coses que passen. Josep Maria Bartomeu no és un empresari dolent. És un empresari que té una empresa familiar i que ell l'ha millorat bastant respecte al progenitor. Ara, quan va arribar al Barça... Gonzalo, que nosaltres estimem molt a Bartomeu, eh? Sí, ídol, aquí. Home, sisplau. Però... Per molt que ho intenti, sempre hi ha un millor que Bartomeu. Joan Gaspar. Joan Gaspar. Amic del programa. Amic del programa, també. Sí, el vam trucar. Joan Gaspar és el millor president de la història de qualsevol club. Li va robar la cara a Figo i no es va donar compte. I quan va agafar i va fitxar a dos cracs de rellevància mundial com Overmars i Petit. Petit encara no arriba a entendre com li van fitxar. I Overmars estava més pendent dels seus negocis que del club. És aquell home que realment tornava boig quan el Rivaldo va marcar un gol de xilena i van quedar quarts. Aquest és el Barça que a mi m'agrada. Aquest és el Barça. Bé, ja hem vist que tens Twitter. Sí. Bé, doncs, com tu sabràs, a Twitter, tothom es posa a parir a tothom i t'hauran dit moltíssimes coses. Nosaltres hem buscat coses sobre l'Espanyol. ¿Vale? I aquí tenim dos tuits. Si pots llegir el primer, sisplau. El Espanyol és com tu, una còpia mala. Esto, això és un dels més grans elogis que em diuen per Twitter. És que el que em diuen són tantes barbaritats, tan seguides i tan brutals que jo això és que ni l'hauré bloquejat aquest. Dona'ns. Bé. Mira, et deixo així, perquè que no estiguis aquí aguantant millor la tablet. Vale? Perfecte. Mira. I ara tenim aquí un tuitero molt actiu que es diu En Campanya. Sí. Vale? Autobús de campanya. Autobús de campanya, sí. Et sona?
Sí, ¿qué te deia aquí? Cuando tu única victoria posible es que otro no gane, o eres del Español o eres del PSC. O eres del Español y del PSC, como Gonzalo Bernardo. Bueno. Hasta de aquí, ¿eh? Sí. Yo soy del Español, soy socialdemócrata, pero, por ejemplo, lo del PSC da pena. Jo ni amb una pastilla d'aquestes grosses hagués votat a Iceta. No. Però no el vas votar. Ahir ja sí, perquè és perico, no? Ahir ja sí. Però Iceta, jo ja li dic, escolta, us estimo molt, però aquest home no puc amb ell. Quan realment, què és el que Iceta ha aportat a la política espanyola i catalana? Home, vaya bé, no? De 30 anys, digues? Vaya bé. Això, un ball, és conegut com el polític ballarí. Per tant, des de la meva perspectiva, jo, mireu, ja estic fart del que ha succeït molts anys al PSC, que és els caps nacionalistes, burguesos, i la base no ho és, i obrera. I ja, jo dic, ja no aguanto més. I per això, ja et dic, a Iceta no li vaig votar, no l'hagués votat, a ella li he votat. Passem a una part més divertida. Els videojocs, no? Sí. Vols jugar amb nosaltres? Sí. Sí? Doncs cada setmana fem jugar el convidat a algun joc. Has dit que sí, no? Que t'apuntes aquí a... A pecho descubierto, vas a tot. Hem pensat que el seu un bon economista reconegut se't donaria bé aquest joc. Tu te'n recordes del Precio Justo? Sí. Sí? Doncs el que volem és que encertis què és més car. Et donarem dues opcions, sí. I hauràs d'encertar quina de les dues val més. Uh-huh. Vale? Sí? Comencem per la primera de totes. La tenim ja? Sí. 100.000 llaunes de conserves, Dani, o Javi López? Javi López té preu negatiu. Conserves, Dani. Déu mi, hosti, tu. El pobre home té una... Home, ja pobre home no. Amb el diners que li ha donat gratis Rufete, perquè li ha pagat tota la temporada, pobre home no és. Sí. Però ell, com a mínim, ho reconeix. Cada dia es mira al mirall i diu, com he pogut jugar a primera divisió, jo? Tants anys, eh? Com he pogut? Anys, i tants ser? Anys. Sí. Més de 10. Sí. 10, 11 anys. 11 anys, capità, eh? Sí, sí. A sobre, baixem i marxa. Aleshores, quina dius? Ha dit, no, les escopinyes. 100.000 llaunes, sí. Les escopinyes, sens dubte. 100.000 llaunes. Molt bona. Bé. La primera sí, és bona. Sí. Les 100.000 llaunes de conserves, Dani, costen 525.000 euros i Javi López té un valor de mercat de 300.000 euros. Bueno. Vinga, no, home! És el millor acudit de la nit. És el que diu internet. Transfer Market. Segona, vinga, la tenim ja. Què passa, que el Javi López és argentí? Perquè l'argentí ja ho sabeu. El gran negoci, sempre valen més. El gran negoci és comprar-lo per al que val i vendre'l per al que diu que val. Sí, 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 correcte. La següent, vinga, tenim la segona. Ja la tenim. El que cobra Messi a l'any o que toqui la grossa cada dia durant un any. No. El que cobra Messi a l'any. Oh! La grossa, el que cobra Messi a l'any. Perquè... Estàs comptant tot el que cobra? No. Només he comptat salari. Aquí m'ha faltat. És veritat. Tens raó. És veritat. Si tu comptes tot el que cobra, compta que és impressionant. Perquè, a més, si té un problema amb Hisenda, si té un problema amb el gos, si té un problema amb qualsevol... Bartomeu, que tinc un problema. O me lo resuelves o me voy. I Bartomeu agafa la butxaca... I clinc, clanc, clanc. Jo no crec que hi hagi en el món un jugador que ha renovat tantes vegades com Messi. Fins i tot haurà renovat en algun any més d'una vegada. Sí, espectacular. Espectacular. I això que allà el veus a ell, el veus al pare, diu, no, nosotros no nos enteramos de nada. Humil. Menys mal que no ens aventen de res. Però va dir a Mévole que sí que sabia el que tenia, eh? Vaig a dir la xifra, vale? El que cobra Messi a l'any són 138 milions d'euros, 809.404, i que et toqui la grossa cada dia, o sigui, cada dia et toca cada dia. El primer premi. Afortunat, eh? No com gent.
la grossa de Nadal, 146 milions. O sigui, realment només hi ha de diferència però, 8 milions sí, amb el salari. Eh? Si comptes partits, sí, no, clar, partits clar. Amistosos, si comptes patrocinis, anuncis publicitaris... Aquí ens anem al doble o al triple. Diners en negre. No, no. Sí. Anem a per la tercera, va. Aquest és Luis Suárez i una bossa de pelotazos. ¿Vale? ¿Qué costa más? ¿Al traspas de Luis Suárez al Atlético de Madrid o una bolsa de pelotazos? La bolsa de pelotazos. Correcta. Joder. Escolta, yo creo que amb això el Bartomeu deu tenir un nido la llamada, diu jo m'agradaria ser com ja sabeu, tot de petits li ha interessat sempre semblar-se amb algú. I a qui li agradava semblar-se Bartomeu? Qui ha considerat l'ídol de la infància i, en conseqüència, l'ha volgut imitar a l'inimitable Joan Gaspar? Perquè això solo el pot fer lo de Luis Suárez, Joan Gaspar. Per donar les dades, traspàs de Luis Suárez a Atlético de Madrid, 0. Bossa de pelotazos, 1-49. M'estàs parant de a casa. Grans, sí. De les grans, molt bé. Anem per l'última, vale? Camp Nou o un piset a la mina? Home, jo un piset a la mina. Home. De tota la vida. El Camp Nou és l'últim de l'últim de l'últim. Algú diu, escolta, el Museu del Barça està molt bé. Ves, ¿por qué no vens a visitar-lo? Que nosaltres, una família que venia de fora de Barcelona, dic, ni per l'Arnà, ni per tot l'or del món. Jo entro allà i no surto viu, m'agafa un col·lapse. Per tant, al Camp Nou, l'últim. Jo ho declaro molt obertament. Jo sóc primer de l'Espanyol i després anti-Barça. Jo vull que perdi a tot. A tot. Vull que baixi a la divisió que no existeix. I si pot ser, que desaparegui. Per tant, hi ha gent que queda bé, no, jo com un català m'agrada que el Barça guanyi. No. No. I per acabar, dono la xifra. Pis a la mina, 50.000 euros. I Camp Nou, recalificat per Paquito, res de res. Per cert, està fet pols, Sí, està fet pols. És un gats dels pitjors camps d'Europa, Sí. Ja estaria, no? Avui has treballat, Déu-n'hi-do. Treballat moltíssim, o sigui, vida laboral, ara mateix tinc una pàgina més, Sí. Passem al repte? Passem al repte? Passem al repte. Aixeca't. Vine. Sí. Que això ho coneixes. Hem vist que tu fas molts números, ¿vale? Els programes que vas, i aquí no podia ser menys. Llavors, hem volgut valorar una mica la gestió de Rufete. Jo et donaré aquí unes dades, tu ves prenent apunts, si vols, a la pissarra. Espera, que me vaig entrenar. Aviam. Si pinta, ell mateix. Zero. Ja me'n vaig entrenar. Vale. Tranquil, que tindrem molt per parlar. Però no sé si has vist avui, no sé per què, de la Morena, ha parlat de Rufete. Sí? Ha fotut una rajada espectacular. Escoltarem un petit fragment, però la gent que ho busqui després, si us plau, perquè ha estat brutal. No sé què ha passat perquè de la Morena parli de Rufete, però escoltem. És el tal Rufete, que tu manda narices. Dice, bueno, ¿quién coño es Rufete? Que es que parece que estamos hablando de Di Stéfano. Pues un futbolista normal y corriente, pero nada más, que lo lleva a Óscar Perarnau al Español hace 3 años y bueno, que luego echan a Óscar Perarnau y nombran a Rufete director deportivo, que es una de las especialidades de Rufete porque es trepa por naturaleza. Trepa por naturaleza. Trepa por naturaleza. No, pero... Se ha quedado, pues, ¿eh? Perdona, la història és més o menys aquesta. Eh? Sí. La història és molt senzilla, no sé si el que estan aquí la saben, però el Perarnau vol quedar-se una mica endarrere i agafar Rufete perquè era una persona que quan Perarnau va deixar d'estar en l'Espanyol un temps, li va oferir un joc. I Rufete, a la mínima que pot, li levanta la camisa. I a partir d'aquí ja tenim el que sabem, Perarnau fora,
un espanyolista 100% i Rufete com mandamàs absolut, eh? Uh-huh. Però mandamàs absolut. No hi ha ningú en l'espanyol que mani més que Rufete, que és l'home de confiança. Qui mana més, Rufete o Messi al Barça? Saps què passa? Que hi ha una diferència. Messi manarà al Barça el que li doni la gana, Rufete, com rodi la roda de la fortuna quan li caigui, pam. I toqui, ara m'he de carregar Rufete, té el dia escomptat. Eh? Uh-huh. Mira, jo et donaré unes dades. Et vaig donant dades i tu vés apuntant el que sí. tu consideris, les teves coses d'economista, aquí, els números. Vale? Temporada 19-20. Teníem nosaltres el 9è pressupost de primera i vam quedar últims. Des de que existeix el límit salarial, cap equip havia quedat 11 posicions per sota del que correspon al seu pressupost. Vale? Segona dada, Rufete es va gastar la temporada 19-20 la mateixa quantitat en fitxatges que la suma de les 7 temporades anteriors. 40 milions, 64 no? milions 64. d'euros. 64. Uau. Gairebé en tots van pagar la clàusula. Tothom sap que normalment els jugadors no valen el que diu la seva clàusula. Anem a fer una repassada, vale? Calero. Un crac. Calero, 8 milions. Atenció, eh? Perquè... En psicòlegs, no? En psicòlegs, sí. Oller, 1,5. No sé per què, però bueno. Per home, està allà la pipa. Correcte. Cabrera, 9 milions. Ojo, anàvem pagant clàusules, eh? Semblava clausulazo. Aquí un... Sí, sí, sí. Un grande, d'Europa. Monito Vargas, 10,5 milions. Som l'espanyol, eh? Monaco Vargas, eh? RDT, 22,5 milions. Barat, em sembla. Sí. En Barba, 10 milions. Ja no contaré vadillos, històries, perquè... S'ha dit, sí. Perdona, això és la portera de Núñez. Aquella mítica portera que Núñez li deia a Cruyff. Escolta, per fitxar aquests jugadors, el fitxa la meva portera. El que tens que fitxar... és jugadors barats i que prometin i que realment el teu bon ull li faci créixer. Sí, sí. Llavors, aquí, de veritat, després de veure tot això, algú pensa que Chen és molt llest? Espera, que encara no m'ha acabat. Anem a veure una foto, ara, que és l'evolució dels sous i salaris, si us plau, Brian, sous i salaris, l'evolució, durant totes les temporades. La temporada que van baixar, que és la 19-20, podeu veure 69,25. Heavy, eh? Et dono més dades. Normalment, el club es gasta menys d'un milió d'euros per la cessió de jugadors i la temporada 19-20 es va gastar 3 vegades més, 3,2. També, abans en parlàvem, normalment el club es gasta 2,5 de mitjana per indemnitzacions, la temporada passada es va gastar 8 milions d'euros. I aquí només estan els entrenadors, tots aquells, Abelardos i aquells, però és que a més li has de sumar 3,5 entre juny i setembre, Javi López, Víctor Sánchez i un altre sí. jugador, gran, que eren 11,5. Llavors, jo ara, amb totes aquestes dades, vull que califiquis si seria una gestió molt bona, una gestió RDT, tot sí. el que estigui molt, molt bé últimament, una gestió bona, sí. diríem una gestió Puado, una gestió normal, Miguelón, una gestió de merda, Álvaro Vadillo, o una gestió de puta merda, Didac Vilà. Mira, pitjor que totes aquestes. És de... A veure, agafeu qualsevol de vosaltres. Aquests jugadors el podeu fitxar. Per cert, el... aquí Cabrera, sí? El gran Rufete, no sabia la clàusula de rescisió del Cabrera. Hosti. Li va tenir que dir l'actual responsable de finances. No ho sabia. Sí, no la sabia. Ho sabíem tots. Pues sí. Ell no, és un fitxatge de la part financera que li va dir necessitem un central. Ah, doncs, hi ha un en el Getafe que cobreix els requisits, és esquerrà. ¿Cuánto vale? Si igual. I, pues da igual, págalo. ¿Quan val? Té una clàusula de rescisió de 9 milions. Me lo compro. Uh-huh. I ara quan valdria? Cabrera, la voluntat. Llavors, com no tenim una altra, li posem aquesta... Li posem sí, no? aquesta. Vinga, va. Una gestió Didac Vilà. Sabíem no? que sortiria, Didac? El bo, sí. el bo d'en Didac. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passem. Ara, que va, seria que entri Brian Domínguez, no seria això? Ara seria que entri Brian Domínguez, però porto aquí tota l'estona. Si vols m'asseca la moto, però... Pues... Que entri Brian Domínguez!
Com veieu, no és Brian Domínguez, és Luis Ros, col·laborador nostre també. Què? No és fàcil, pujar. No, bueno, és que tinc aquí una samarreta que no hi comptava. Mira. Ah, és que, per cert, venem samarretes. Sí. Sí, ens copiem de la grada. Uau, ho he fet sense voler, però bueno, està cant de puta mare. De moment les venem al teatre, ja farem una web o algo. Bueno, pues, i podeu venir al teatre a veure'ns i de pas també a comprar samarreta. D'aquí sigui, bueno. Has entrat una mica Iceta. He entrat, sí, estava una mica nerviós, he entrat una mica así sandunguero, una mica Iceta. I és que és mi primerito dia, no? Vull dir, bueno. Volia donar-li, he estat aquí amb la banda, he fet un... Has estat bé. Sí. L'entrada com a mínim promet, no? Una mica. Realment el vam fitxar perquè es deia Luis, no? O sigui, sí. Vam parlar per fer la gràcia de Luis, que ningú ha fet. Luis. Vale. No ens ha seguit ningú, eh? No. Gràcies. Per aquest meravellós aplaudiment. Molt bé. I merescut. Bueno, si vols, li pots explicar també què fas aquí al Gonzalo, que aquesta secció va dirigida a ell. Abans de res, hola Gonzalo, però volia saber vosaltres, Brian, què se siente? Has ascendit als Olimpo dels presentadors. Ha sigut com redebutar, no? Ha sigut com quan Melendo ara hi diuen, has de tornar a jugar? Has de tornar a jugar. I aquí estic. Però... Ja estava defenestrado i m'han dit, venga, va, a jugar de titular. Però vas provant, eh? La taula, periodismo, dades, no? Vaig dient cosetes, sí. Vas dient, I tu què fas? Com et sents? També ha pujat. Sí. Realment, manant allà, fent de dictador, cridant-vos, insultant-vos, com fa el David Recasens. Sí. Molt bé. Fora zurrant. També. Doncs Gonzalo, jo faig la secció de la vida de Brian, no l'hem canviat tant, no? Perquè durareu aquesta secció, ja està, ja em faran fora. I en aquesta secció, doncs, nosaltres a les xarxes socials recollim les preguntes i les transmetem al convidat. Llavors, primer de tot, m'agradaria agrair a tots els espectadors que envieu, us estimo i us animo a que seguiu fent aquestes coses perquè ens doneu la vida, heu de passar un filtre, però un fort aplaudiment per vosaltres, sisplau, que sense vosaltres... Lluís, una miqueta menys perquè, si no, sí. La setmana que ve no vinc. Exacte. Coge tus cuchillos y vete, Sí. Doncs comencem amb la primera, sense més dilatació. Comencem amb la primera que dilatat, està a Instagram. És de Nico Galo, és un clàssic d'aquesta secció, i diu que qui ets? Sempre surt, eh? Sempre sí. Surt. Qui ets? Jo? Sí. Sempre hi ha gent que no... És com una pregunta molt filosòfica. Qui ets? D'on vens? On vas? Potser. Fill, pare... Jo sempre em defineixo com ningú. Ningú especial, una persona molt normal amb les seves aficions de tota la vida i res especial. Hi ha gent que es considera que, mira, en el meu ambient, que és la universitat, doncs hi ha gent que es considera que és una persona fantàstica, meravellosa, que es mereix el Premi Nobel, però la vida l'ha tractat molt malament i no el dona. Jo no, jo tinc un lema, és que ni sóc més ni sóc menys que ningú. Mm-hmm. Doncs anem a... També tenim un... Tenim les xarxes socials, però també tenim un... Tenim un WhatsApp. Tenim un WhatsApp. Està sortint aquí. Sí. No, ara no està sortint. No, sortirà. El vídeo de YouTube. Sí. Clar, és que és la primera vegada, és normal. Però tenim un WhatsApp, jo no sé el número, sortirà impressionat i és un noi que, donada la teva experiència en mitjans de comunicació i rajar i està allà als shows, està molt angoixat per veure, tu saps el terme que és el cunyadisme? Sí. Val, doncs aquest que sonarà ara et donarà unes opcions i tu hauràs d'escollir. L'escoltem. Aviam. Buenas noches, Gonzalo. Qué alegría verte en Perico que vola. Me llamo Iván del Santa y quería preguntarte, tú que estás acostumbrado a un nivel de cuñadismo recurrente en tus innumerables tertulias televisivas, ¿quién es más cuñado en el panorama españolista? Opción A, Rufete con sus ruedas de prensa sobre planificación deportiva, Rufete. O supuesto planificación deportiva. Opción B, David López con sus tweets cursis y hashtags de boomer, con los que nos tiene acostumbrado. Opción C, Javier de Haro hablando del PSC y ahora de Salvador Illa. Muchas gracias. No hi ha dubte. Rufete. Rufete, el cuñado Perico. La. Cuñado eterno, Rufete. Rufete.
Rufete le escoltas y dius, mira, ¿saben lo que es un filósof? Y aquí está el antifilósof. Porque realmente el home, la capacitat de parlar i de seduir amb la parla no és el seu. Molt bé. Has vingut aquí a rajar, estàs aquí com Bárcenas allà a la presó, eh? No, és que... És que són molts anys de frustració. Agafem a qualsevol persona d'aquí. Diu, te dono el club. No ho podíem fer tan malament. Segur. Tan malament és impossible. No. Tu agafeu tots els clubs de primera i segona divisió. Qui és el pitjor gestionat, el que pitjor tracta els socis, el que realment no dona quasi cap satisfacció? L'Espanyol. Llavors, al final podem deduir qui és soci de l'Espanyol? Un masoquista. Perquè si no, el tens tot per no ser-ho. Sí, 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 és així, és així. Continuem a les xarxes socials. Aquest cop anem a Twitter. Aquest cop és de Peña Pericos Vascos. Uh-huh. Que diu, llegeixo literalment, ¿cómo que teniendo dos de los mejores economistazo, tú y Liebana hemos estado tan mal económica? Un moment. S'entén, no? Va escriure en Muñoz. Sí, però... un moment. Pericos Vascos, pregunta bien, redacción regu. Sí. ¿Vale? Faltan letras, comas, espacios, acentos... El inglés ensenya mal. El inglés ensenya mal. Doncs, okay, com pot ser que tenint dos dels millors economistes del món, potser que siguin Pericos, hàgim estat... Tan... Bueno, per mi sí, perquè som de l'Espanyol. Vale. Com pot ser que haguem estat tan en la merda? Mira, realment, en el cas de l'Espanyol, l'economia no és l'important. L'important és... tenir una estratègia adequada i tenir un objectiu. El que succeeix és que això no ha passat mai. I, en conseqüència, fer economia és impossible. Tu imagina que tens un negoci desastrós. Per molt bon economista que sigui, si el negoci és desastrós, continuarà sent desastrós. Llavors, en el cas de l'Espanyol, és que mentre no hi hagi una perspectiva de mig i llarg termini del club, mentre no tingui un enfocament social, mentre realment hi hagi uns principis de gestió que no es compleixin, que es compleixin, no hi ha res a fer. Us explico. Ara estem en la temporada 2020-21. En la temporada 2019-20, a gent se li ocorreix una gran idea. Diu, les empreses han de guanyar diners. I com les empreses han de guanyar diners, ara traspassarem el Hermoso, traspassarem... Borja Iglesias. Sí. Borja Iglesias, traspassarem... Perquè jo vull guanyar diners en tots els anys. I no ens preocupem. Hem fitxat a un entrenador que ha guanyat 3 o 4 Champions League, com a Gallego, que ens portarà a una altra vegada a la UEFA. Clar, què pots fer amb un home així? Que no entén que un club de futbol sí que pot guanyar diners, però necessita un temps de maduració. Uh-huh. I que per guanyar diners prèviament en un club de futbol has d'incrementar la massa social. Has d'agafar i passar de tenir una massa social a Barcelona i a l'entorn de Barcelona a tenir-la com a mínim a Espanya i després, si pot ser, més enllà. Això, aquest home no ho entén. No n'hi ha manera. I aquesta és... el tema de l'Espanyol. Abans teníeu Sánchez Llibre. Sánchez Llibre, bueno, és empresa familiar i la portava com ho sabia i dius, mira, jo me'n vaig. Qui pot ser, a qui puc posar que quan jo me'n vagi m'enyorin? Home, Colet! I ja està, i va posar Joan també Collet. També amic del programa. Sí, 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 sí. Especial. Quines característiques de gestió tenia Joan Collet? Re. I així anem. La veritat, fent a l'Espanyol un club de rellevància primer nacional i després mundial no és impossible. Tampoc és fàcil, però jo crec que es pot fer amb el temps. I sobretot, i una cosa que en teoria a tots posar-nos molt,
és ser més que el Barça. I en aquest moment, tal i com està, i com previsiblement estarà, si arriba Joan Laporta, tenim una oportunitat fantàstica. L'únic que amb gent... Jo, compte que aquest home es agafa... Ui. Que no baixem a segona B. Que no baixem a segona B. Aquest any no, però... però compte, compte, compte. Ai, me l'he pillat. Vale, seguim a les xarxes socials. Ara tenim un nom que és bastant difícil. És Santi Stigman. Ho podem veure? Sí. Val? No, no ho podem veure. Sí. Bueno, vale. Sí. Diu, quines són les probabilitats reals de que el Barça s'enfonsi no a segona ni a tercera, a l'infern? El que deies abans tu. Aquesta m'agrada i estic interessat. A curt termini, malauradament, nul·les. Oh! A llarg termini? Clar, a llarg termini? No. Si, si torna Joan Gaspar, igual, truquem-lo. Igual alguna n'hi ha. El problema, l'avantatge que té el Barça és que si té algun problema el rescatarà la Generalitat de Catalunya o fins i tot el govern d'Espanya, però... És que mou massa, no? Sí. Clar, tu agafes, què és Catalunya? I quan tu mires què és Catalunya, sí, dius... T'ho diu les tres bessones. Sí. La Moreneta, bueno, per alguns. Sí. Però dels símbols, quin símbol tens? Bueno, llavors, quin símbol han creat? Bueno, sí, han creat, però la immensa majoria, t'agradi o no t'agradi, a mi no m'agrada, però el que hi ha, significa en què? En la Moreneta, no. Camini, bueno. La Moreneta. Quin és el símbol? No sé si us ocorreix algun símbol, a mi no se m'ocorreix. Dels importants, cap. El Palau de la Generalitat, la jo crec que tampoc és. La Sagrada Família torna a ser un símbol religiós, no acabada, i estem en una etapa d'escassa religiositat. Doncs quina és la nova religió? Hi ha dues que es combinen i es conjunten, el Barça i l'independentisme. Doncs ja ho tens. Per tant, en aquest cas, si hi ha que posar els calés que sigui i han de posar-nos un impost Barça, es posarà un import Barça per rescatar-lo. El que faltava, un import Barça. I ja per acabar, tenim un àudio que també ens ha arribat per WhatsApp i és un noi que està molt angoixat i crec que només el pots ajudar tu. Sí. Aviam. Bernardo, soy alumno tuyo de Organización Industrial. A ver si me dices las preguntas del final, ¿no? De este segundo semestre, que dame un código y lo pongo en el examen. A veure. Si nos identificamos entre pericos. Ha dit que és perico. No, va ser alumne o ho és? És. Ha dit que li posis un codi o algo cosa perquè però... entre pericos us heu d'entendre i ell ha de provar. Hauria. Però, Gonzalo. O sigui, ha de provar aquest noi. Ha de provar. Clar. Però mira. Només ho veurà ell, els del Barça no ho veuran. Li passem per WhatsApp. Sí. Tot queda confidencial. Mira, però si això ja no és el que era... O les respostes, ara jo, que són per internet... Mira, jo el primer que faig, quan estic en una classe, dic, mireu-me bé, no sóc ni el pare, ni la mare, ni l'àvia vostra. Però el primer que te pregunten és, professor, quin és el dia de l'examen? I jo les miro. Però tu què t'has cregut que sóc jo? La secretària o què? Professor, ¿qué libro me recomienda? ¿Y para qué está la bibliografía? La tienes ahí, lo tienes... Justament el tens ahí, en el que és el programa. Llavors, ja la universitat no és el que era. Això de buscar-te la vida, d'agafar... d'intentar fer travesses, a veure què preguntarà el professor... Ara t'ho donen tot fet. Tens unes acadèmies que et diuen les preguntes des de l'any 950, te donen les respostes, després a professors que tenen molt bona intenció, us posen treballs, li doneu la clau d'entrada a l'internet, al de l'acadèmia, el de l'acadèmia omple... Això és que, malauradament, no és res del que va ser. I a la vegada, l'any passat, tens test, tens els apunts davant, pots copiar de l'amic... Però ajudem al perico o no l'ajudem? Sí, resum! Oh! Resum! No! Oh! Oh, bueno.
Molt que envia el seu DNI i ja està sí. suspès, no? Ja? Sí, per intentar-ho. Doncs fins aquí la secció de la vida de Brian. Jo ja, ja he justificat Brian, el no sou. Brian, ja, no tornis. Coge tus cuchillos. Pues vinga, adéu. Si pots marxar. Sí. No t'has de quedar aquí, eh? Quan acabes, marxes. Sí, sí. Però és que vull que em toqui la cançó. Ah, vale. Vale, vale, vale. Un, dos, tres. Molt bé. Ara, normalment, el convidat ens porta un regal. Sí. Això està molt bé, però estava pensant... I li he dit a la meva filla, diu, mira, aquí coses que puc portar... Diu, mira, la meva filla, que ja té 23 anys... Ah, bueno, té, ho podria portar. Té un nit... Per veure. Sí, sí. No. Escolta, encantat de la vida, eh? No, home. Els diumenges, no voldria aquesta responsabilitat. Encantat de la vida, eh? No, jo no poso cap problema, eh? Deia, jo he dit a veure'ns, de veritat. Sí, sí. Som uns mals pensats. No, un nino de quan era petita, que era l'únic que conservem a casa, perquè jo no conservo ni samarretes, no conservo res. Però no cal que sigui de l'Espanyol. Mira, aquest jersei m'agrada. Que se'l tregui, sí, no? Sí, però jo arribo a casa sense aquest jersei i la que tens no liada, puc entrar, eh? Perquè jo ho reconec, sóc un calçasses. Aviam, Gonzalo. Envia'ns algo, lo que sigui, lo que tinguis. Un economista ens envia diners, no? Ens ho hauria d'enviar diners. No sé, no cal que siguin diners. Qualsevol cosa que tinguis ens ho envies. Això ho fem nosaltres perquè fem coses solidàries. Ja intentaré buscar alguna cosa. Perfecte. Vale, un aplaudiment. Molt bé. Això sí, signen, sisplau, ja ens quedarem amb això, amb un quadre que fem nosaltres sempre, que ens signen tots els convidats. Menys el Xavier García Albiol, que es la van portar. És veritat. Va pensar que li regalava. Sí. No, és el que t'ha de dir. Jo m'agradaria portar-me'l, tu. Ja et farem una còpia, Gonzalo. A sobre que no ens portes res i... Sí, Perdona, sóc economista. L'economia és justament això. És veritat, o sigui, no donar res i importar-se el dels altres. El balanç ja ha sortit positiu, eh? Sí. Bueno, moltíssimes gràcies. T'ho has passat bé? I tant. Sí? Sí? Tornaràs? Sí, home, sí. Amb alguna cosa? I tant, tornaré amb alguna cosa. Molt tot bé. Això s'ha gravat? Sí. Ja m'ho imaginava. Sí, ja sí. Discreció, eh? Discreció. Sí. Perquè tot això s'ha de posar en un context, que és el context del programa, que això va de broma, que realment és riure's de tothom, això començant per riure's de mi... Ja ho dius pel jutge, no? Pel dimecres, quan t'arribi la denúncia de Rufete... Vale. Comparat amb les coses que a vegades dic en algun o altre mitjà, no ha passat res. Això no ho veu ningú. Tranquil, Gonzalo, tranquil, això no ho veu ningú. Tranquil. Moltes gràcies, un aplaudiment. Adéu. Moltes gràcies. Bé. Molt bé, no? Jo pensava que li rascarien pasta o algo, però... Sí, però no, eh? No, ni, no, no, no. Ni mitja, eh? No. No. Jo, com sóc un bon presentador... S'ha anat amb una ensaïmada? S'ha anat que volia el quadre? Sí. No ens ha portat res, eh? És veritat. Com sóc un bon presentador, me'n recordo de les seccions que venen, perquè el David no es va recordar de que ara estem regalant bols de Vueling. Sí, eh? Sí. Aviam, escoltem. Un so, sisplau. Passatgers del vol Perico que Vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar dos bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres dos comandants. Gràcies i que tinguin un bon Vueling. Que bonic ha quedat això. Sí, eh? Com ho fem sí. Això? Tirem una ensaïmada hauran... i qui l'agafi... Correcte, té vinga, va. Un vol. Ja? Un altre, eh? Sí, no sé si s'emportarà el vol, però... No, però diabetis sí, eh? La bossa sencera d'ensaïmades. Bé, no ho farem com l'altre dia. L'altre dia, perquè ja ens han pillat... Correcte, ja han pillat el número. Sí, ja han pillat el número. Però ho farem d'una altra manera. Redoble, sisplau. Sí? Oh! Com mola això, eh? Se il·luminava... Aviam! Oh! Bravo. Sisplau.
Si pots pujar. Sí, encara has de passar una prova, eh? Encara has de passar una prova. Els dos o un? Ja m'has amagat un altre cop al micro? Ah, vale. Un. Ja pujaven els dos, eh? Per aquí davant. Per aquí, sí. Sí, no tapis la tele, que si no ens tallen. Com et dius? Lluís. Lluís, un plaer. Li havies de fer tu la pregunta. Li havia de fer jo la pregunta, correcte. Te la saps? Sí, vale. Facileta, eh? Si l'encertes, t'emportes aquests vols. Vale. Vueling viatja a Palma de Mallorca? Sí. Sí! ¡Vamos! Fem la foto, commemoració. Pues Luis, t'emportes aquests dos vols, vale? Moltíssimes gràcies. Per gaudir i moltes gràcies a Vueling i a tu per venir. Gràcies, moltes gràcies. Endavant. Els que no heu vingut al teatre, pues us quedeu sense vols, cabrons. Sí, clar, és que ja veus tu, per lo que costa venir. Res, ho fem gratis. Que entri Edu Mutante! Hola. ¿Qué tal? Hola. Oye, no, enhorabuena a Richard Gere, que le ha tocado el viaje. Sí. Richard Gere. Vaya suerte. Sí, sí, ya puede irse, bueno. De Pretty Woman. A Palma de Pretty Mallorca. Woman, ¿no? Sí. Bueno, no sé si con las restricciones, ¿no? Habrá Pretty Woman, ¿no? Por la zona ahí de Cuiblán, las Corts. Creo que ya no. Bueno, igual hay una o dos. Este era la semana pasada, hubiera quedado muy bien, ¿eh? Este sí, es verdad. Sí. Bueno, ¿qué tal? Pues bien, aquí ¿no? Haciendo un programa. ¿Fuiste a votar ayer o...? Sí, fui a votar. Tenía un lío ahí, no sabía quién votar. Al final voté a la puerta. Follón. Si quieres vuelvo a repetir. Cortamos. Bueno, buen partido, ¿no? Ayer. Sí, estamos contentos. Hombre, ya tocaba, ¿no? 1-2 contra el Mallorca. Ensaimadas. No estaba en el palco, no estaba Rafa Nadal, que está en el Open de Australia. pero bueno, dijo, y bueno, la verdad que fue un partido increíble. Yo estaba en Australia, pero bueno, vi el partido luego y bueno, la verdad que... Venga, entonces, bueno, seguimos líderes a 2 puntos y bueno, esperamos, ¿no? Que la semana con el Almería, pues bueno, hacer un buen partido y seguir ahí líderes. Te ha faltado sacarte los calzoncillos, ¿eh? Sí, el calzoncillo lo tienes, bueno, muy bien puesto. La verdad es que el papel de váter que hay en las pistas es de... como el de los hoteles, que es parce más que limpia. Ahí. Está con dolores de espalda Nadal. Sí. Y parece ser que comentó que había ganado y tal porque se había puesto flomoprofen. Y que la gente le decía, ¿flogo qué? Y él decía, flomoprofen. Que te quita el dolor de espalda, pero te da dolor de cabeza cuando ves el anuncio. Sí, correcto. Pero bueno, yo me imaginaba en mi idílica cabeza que tengo, en mi mundo, en mi burbuja en la que vivo, pues un posible chiringuito del español, chiringuito Perico, sí. Pedrerol, ¿no? Saldría Pedrerol, venga, pinchamos sintonía, venga, vamos, venga, tira, venga. De verdad tenemos sintonía. Sí. Esa, tenemos sintonía en el chiringuito, esa es editorial de jugones. Así no. Así vamos, Fal. Becarios. Becarios no, Becarios aquí no. ¿Tenemos sintonía del chiringuito? Bueno, venga, subimos música, Perico, venga. Hola amigos y bienvenidos al Chiringuito Perico. Hoy tenemos la polémica, tenemos el debate, tenemos la tertulia, tenemos exclusivas. El Mallorca se pensaba que podía ganar sin ayudas arbitrales. ¿Y sabéis lo que os digo? Que quedaron retratados. Jorge de Alessandro, ¿cómo viste el partido? ¡Pero vamos a ver, Josep, por favor! ¡Pero qué me estás contando! ¿Qué ayudas arbitrales ni qué ayudas arbitrales? La segunda división es como un ático duplex. Puedes estar arriba como puedes estar debajo, por favor. Pero lo importante es tener un ático duplex, como el español que lo tiene estando en segunda, por favor. Bien, Jorge de Alessandro, quitamos música, fuera. Quitamos Twitch. ¿Tenemos Twitch? ¿Twitter? Twitch. Uy.
rotulamos. Venga, Twitch. Twitch. No. Creo, creo que no. No, no hay Twitch. Encuesta. ¿Tenemos una encuesta de Twitter? No. ¿Quieres? Tenemos ensaimadas. No. Ensaimadas, no. Guarde las ensaimadas a Edu Aguirre. No. Esto corta, ¿no? Bueno, encuesta de Twitter. ¿Quieres que la chica de gafas haga un viaje en Vueling con Edu Mutante? Venga. Twitter sí, Twitter no. Tenemos a Alfredo Duro. Alfredo Duro para opinar del partido Mallorca Español. Alfredo, ¿qué te pareció? Esa era casa, yo sé. Es que cada semana es lo mismo, joder. Es que no me quiero calentar. No hay que calentar y siempre me dicen lo mismo. Me dicen, Duro, que si hablas, ¿por qué hablo? Y si no hablo, ¿por qué no hablo, joder, Josep? Si es que ya no puedo, es que ya no sé qué decir. Bueno, tenemos a Cristóbal Soria. Tenemos a Cristóbal Soria. ¿Exclusiva tenemos algo ahí? Exclusiva. Exclusiva. Hostia, sincronizado. Sí, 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 sí. Muy bien, muy bien. Ah, sí, sí. Ha coincidido. Exclusiva y redoble. Cristóbal Soria, ahí vamos a ver una cosa, esto del Real de Madrid. Porque aunque sea el chiringuito perico, hablé. Siempre, siempre. Esto del Real de Madrid, que ganaron al Valencia, que ganaron al Valencia, que el presidente también es chino y mira cómo está el Valencia. Vamos a ver esto del Real de Madrid con Sisu, entrenador, Casemiro y los balones de oro, Vinicius y Militao. Para que no digan que yo sí soy anti no sé qué, ¿a qué hora juega el Real de Madrid la vuelta de la Copa del Rey? Bueno, no, venga, quitamos esto. Atención, silencio. Venga. Ojo que tenemos exclusiva con Quito. Exclusiva. Ahí, antes de tiempo, pero bueno, venga. ¿Tenemos algo ahí? Venga, un platillo. Brutal. Tenemos subvención, ¿no? Por el de la batería. Sí. Venga, exclusiva. Exclusiva. Hola, buenas noches, Josep. Mi exclusiva de hoy es que han visto al padre de Messi comprando al piste del bueno en una tienda de animales. Esto es un guiño a que el año que viene Messi jugará en el Español, Josep. Bueno, eso lo cambia todo. En fin, la semana que viene más chiringuito. Bueno, la otra, no sé, cuando me toque volver, más chiringuito, Perico. ¿Algo más? ¿Alguna petición más? Raúl de Tomás, no lo tienes por ahí. Tenemos a Raúl de Tomás, compañeros, ahí, sonido. No, sí. Raúl de Tomás, pinchamos. ¿Pinchamos, Raúl? No. ¿Algo? Ha fallado, ¿eh? Ha fallado la conexión, ¿eh? Sí, soy Raúl de Tomás, soy guapo, soy rico, tengo más dinero que vosotros. Pero Cristiano Ronaldo no es francés, es portugués. Bueno, pero soy el Cristiano Ronaldo, soy Cristiano Ronaldo de Hacendado, Raúl de Tomás. PSG, claro. Bueno, a mí lo que me preocupaba era pinchar en Son Mosh, en castellano son Moisés, y pero al final se ganó bien en un partido de máxima presión, que después de la racha que llevamos yo estaba acojonado diciendo, bueno, a ver qué pasa hoy. Sí, pero al final se ganó y la verdad que esto sería todo un misterio digno de analizar en la nave del misterio Perico. ¿Me puedo poner de pie? Sí. Siéntete libre. Buenas noches. Bienvenidos a la nave del Misterio Perico. Avistamientos, halos de luz, misterios sin resolver, enigmas del más allá traídos al más acá. Gitanos que no tienen primos. Dependientes de Mercadona que les queda bien el uniforme. Y el Español ganando un partido que el Mallorca pensaba
que jugaría contra 10. En fin, espeluznante, los pelos como clavos del 12. La mano la echó Puado, que marcó un gol y lo celebró haciendo así, quizá dedicado al Yeti o al Chupacabras. Puado, que si no tiene suerte en español, podría acabar de tentador en la isla de las tentaciones, de los de Mojito y Jacuzzi. ¿Verdad que sí, Carmen? Y estamos segundos, a 2 puntos. Esta semana derbi de camisetas y de ciudad. Español, Sabadell. Ojo a los jugadores del Español. Sabadell, tercera corona. No vale la T casual. Habrá que sacar billete aparte, porque si no, da Colau estará pendiente para multarte. Así que saludos y bendiciones. Bravo. ¿Algo? Más cositas. Marcó Di Mata. ¿Sí? ¿Te acuerdas hace 2 semanas que no sabíamos ni quién era? ¿No? Ahora tampoco. Sí, ahora tenemos 2 negros importantes en Cataluña. El de Vox. Sí. Los dos pericos, además. Los dos pericos. Ignacio se llama. Sí. Sí, sí. Ignacio. Yo creo que Ortega Smith le decía a Abascal, oye, ¿se lo decimos o...? Porque es como raro, ¿no? Es decir, hostia, sí, léete el programa, ¿no? Que si ganas te vas fuera. Sí, sí, sí. Sí. Si ganas. Bueno, tenemos a nuestro especialista en fútbol internacional, Julio Maldonado Maldini, que ha dicho sobre este jugador. Bueno, la verdad es que se llama Landry Nani, Di Mata, que tiene nombre como de enfermedad chunga. ¿Qué te han diagnosticado? Un Landry Mani. Y pues, lo llevas claro. Es profesional belga, delantero, cedido por el Anderlecht. Hemos preguntado en el Anderlecht y nos han dicho que la verdad es que es un jugador de grandes características y sobre todo los que lo han visto desnudo dicen que tiene un rabo descomunal. Y que cuando se enfada te da con él en la cabeza. Bueno. Por eso hizo lo de Puado, ¿no? Lo de, Puado, sí, no sé, hay rivalidad ahí. Bueno, y por último, pues un tuit de Tomás Guas que me hizo mucha gracia. ¿Qué pasa, chato? Yo he votado a la CUP. Candidatura, uf, menos mal, perica. Eso dijo. Y nada, pues oye, encantado hoy también con el invitado que ha venido, Gonzalo Bernardos. Básicamente lo que he dicho es que he puesto a parir a todo el mundo, me he quedado más ancho que largo y bueno, una entrevista genial. Yo te presenté a mi hija. Muy bien. Volverás. Volveré. Muy bien. Sí, que lo tengo que poner en la web. Ah, es verdad. Sí, en la web y en Instagram. Hemos quedado en eso. Tengo Instagram. ¿Ah, sí? Edu Mutante. No sale, no está saliendo aquí debajo. Rotulamos Edu Mutante. Pues moltíssimes gràcies, un cop més. Muy bien. I acomiadem com hem començat. Sí, tiren ensaïmades, no? Tiren ensaïmades. Sí, vinga. Vinga. Moltes gràcies a tothom per ser un cop més, un dilluns més aquí a l'Eixample Teatre. Estarem aquí el dilluns 22 a les 8. Convidat? Diem el convidat? O... Vols dir-lo? Sí. Sí, sí. Tenemos exclusiva. Exclusiva. Venga. Moisés Hurtado! ¡Oh! ¡Qué la meva!